I estic indignadíssima amb la gent que jutja la gent, o sigui, perquè vinguin d'un altre país, perquè sigui d'una forma. Per exemple, la meva família tracten, per exemple, la gent de fora, diuen tribus, tribus, i jo sempre estic queixant-me perquè no són tribus. Són gent com nosaltres que venen d'un altre país i tenen que tractar igual. Creus que aquests tallers t'han donat més eines per poder enfocar-ho d'alguna manera quan et trobis amb aquests comentaris? Sí. Jo ho estic fent a casa perquè és una lluita bastant constant, que a casa sempre, dic com un barri que hi ha bastant gent de fora i sempre que anem al parc i trobo el gos, sempre diu ma mare, ja estem amb la tribu, porta el gos cap a l'altra banda. Jo, no, són gent normal que, com nosaltres, ja està. Que em va bé tindre això, aquests coneixements per poder prendre l'opinió. Merci. Bueno, doncs moltes gràcies a tots.